Triple medalla d'or per a l'arquera Elia Canales a l'últim Gran Premi d'Europa celebrat a la població croata d'Umag. La Constantinenca va ser la líder de l'equip espanyol i es va imposar en autoritat a les tres categories on va participar, la individual, la mixta i per equips. Aquesta ha estat la segona cita del campionat europeu. A la primera, Canales ja va aconseguir la plata per equips. Pops it into the 10 when the pressure was off for a 26, but what a remarkable victory.